Bon dia, benvinguts a Resina. Espero que hagueu tingut un bon cap de setmana i anem a començar avui el dia bé carregadet. Endavant. Comencem quan cometem alguna errada amb la fe d'errades, i és que vam posar un tuit el passat dissabte quan va finalitzar el Dixa Modular Cisne contra l'handbol Benidorm de la Lliga Sacira Sobal, en el que dèiem que, per exemple, un dels jugadors més destacats del partit va ser Augusto Moreno de la Santa, que el jugador de la Pedrera d'Agustinos havia anotat 5 gols. I este error va vindre perquè a la pàgina web de la Soval, a la zona d'estadístiques del partit, hi ha posava que aquesta informació, és a dir, es va confondre l'actuació d'Ivan Rodríguez, que tampoc van ser 5 gols, sinó, segons la Reial Federació Espanyola d'Handbol i la seva acta, van ser 6 gols, pues li van posar les dades d'Ivan Rodríguez a Augusto Moreno. Us explico com va ser la situació. Finalitza el partit, jo normalment comento alguna cosa de l'handbol Benidorm a través de Twitter i ho posen citant el tuit oficial del club i mire les estadístiques, la font primària. Això no vull fer una classe de periodisme, però anem a fer. Hi ha diferents tipus de fonts depenent de la seva proximitat a la informació. La primera és una font primària, que vol dir que és una informació que ha viscut l'experiència o els fets in situ. Això seria el cas de la Soval o seria el cas de la Federació, perquè posen els àrbits, perquè són els que gestionen la competició, o el cas de l'handbol Benidorm, són fonts primàries. Aleshores, les fonts primàries són difícils, complicades de contrastar, perquè normalment és la única font d'informació. Sí que és de veres que, com en la Lliga Sacira Sobal existeix aquesta dualitat entre podríem dir, entre la Soval, el que seria la Lliga, i entre la Federació, doncs, a les actes de la Federació hi ha unes dades i a les actes de la Soval, o a les actes no, a les estadístiques de la Soval hi ha unes altres dades. D'acord, fins ahí tot perfecte. Aleshores, citem les dades de la Soval, però són errònies. És a dir, és una font primària, vale, que no ha fet bé la seva feina i, per tant, altres persones ens veiem afectades. I així va un punt d'autocrítica, perquè, clar, nosaltres seguim els partits de l'handbol Benidorm, tots els que són en casa i els que es disputen fora, els que es poden seguir a través dels mitjans de comunicació, de la televisió, de les apps de l'aplicació, de la Lliga Esports TV o de les cadenes autonòmiques. I és de veres que quan un jugador que juga només en defensa, com en el cas d'Augusto Moreno, xoca un poc i s'hauria d'haver anat a contrastar aquestes dades a l'altra font que existís, l'altra font primària, com és la Federació. Perquè no és la primera vegada que hi ha una errada d'aquest tipus en les estadístiques de la Soval. De fet, ens consta que a Mario López una vegada li van llevar fins a 3 gols i el jugador, segons ens han comentat, es va enfadar prou i va estar prou molest per això. Perquè per això no lleva que nosaltres varen cometre una errada i s'entona el mea culpa i es diu i és així. Si nosaltres seguim l'actualitat del Benidorm, és normal que un jugador com Augusto Moreno, pues, que juga només en defensa, diguem, ostres, com pot ser que ha fet un 71,47%? Però, clar, nosaltres també vam posar a aquest tuit que era sorpresiu i que va actuar de revulsiu, clar, al partit, veient aquestes estadístiques. Aleshores, ahir, la part nostra, per no tindre aquesta capacitat crítica de poder contrastar les dades. I, per una altra banda, la qüestió de la Soval, és a dir, quin tipus de lliga es vol ser, quin tipus de competició, si les pròpies dades que tu generes, que després es suposa que serveixen per a prendre decisions per a alguna gent, perquè és que així estem, en aquest aspecte estem un poc a l'edat mitjana.
esta setmana passada vaig tindre l'oportunitat d'escoltar un podcast que vos recomano a tots, que es diu Esports and... Bueno, és un podcast d'Esports and Life, un podcast que dirigís Raül Gimós, periodista que ha treballat a RAC1, periodista esportiu, i el programa es diu Sports Business, ¿vale? El negocio del deporte, Inside Sports Business, Inside Sport Business, i entrevistava a una empresa, a Humanox, que fa unes espinilleres de futbol de fibra de carboni, d'acord? Per a els futbolistes per aprendre dades. Ja sé que l'eterna comparativa en el futbol, que té més massa social, que o sigui, multiplica per 10 el nombre de fitxes federades que hi ha a Espanya. L'handbol té 100.000 i el futbol té 1 milió i pico, quasi 1,5 milions de fitxes. És a dir, multiplica per 10 la seva incidència social en tots els àmbits. Però, quan tot avança cap al data analysis, data science, i tot aquest tipus de tecnologia i esport que es fusionen, i nosaltres, unes dades que és un jugador, quants gols ha marcat, i no és la primera vegada que passa, encara estem, si este jugador ha ficat 3 gols, si no ha ficat 4, que no és ni la distància correguda, ni els mapes de calor en el camp, ni on ha tingut més incidència en el joc, ni la velocitat a la que ha fet els llançaments. O sigui, no és que no estem parlant de dades complexes, és que són dades simples, i no és la primera vegada. Aleshores, jo crec, i això evidentment és informació, però ens toca perquè és una informació que vam fer nosaltres i ens ha perjudicat, perquè evidentment això minva molt el prestigi de la Soval i el prestigi dels mitjans de comunicació que es fan ressò d'eixes dades. I és una cosa que no pot ser. De fet, això, parlant una miqueta a col·lació i lligant, avui ha eixit, i fins així, el comentari de les estadístiques. D'acord? Bueno, important. Això va ser el dissabte de vesprada. Estem a dilluns, estem gravant este vídeo a les 12:11 del matí. A aquesta hora encara no s'han canviat les dades estadístiques del partit i continuen sent errònies a la web d'Asobal. Després de que ens consta que el club ho parlarà en la Lliga amb l'Asobal i que nosaltres ho denunciarem per Twitter, que aquestes dades estaven posades de forma errònia. Ningú les ha corregit. Ningú. Això s'ha de fer mirar, Això s'ha de fer mirar. Bé, el que comentàvem, que ha eixit una entrevista reportatgeada, periodísticament es diu així, molt interessant, els companys de Palco 23, doncs la recomanem, de veres. Una entrevista interessantíssima a Javier Avínzano, que es desgranen els números de l'actual club, i anem a fer una repassada d'alguns d'estos números. Per exemple, el pressupost de 2021, és a dir, d'enguany, veurà un descens d'entre el 5 o el 10% del seu pressupost general. El club, segons s'informa així Palco 23, i la informació està treta, suposem, evidentment del club, i hi ha paraules i cites textuals de Javier Avínzano, el club té un pressupost enguany de 750.000 euros. Segons l'entrevista de Palco 23, un 40% seria degut a les subvencions públiques i un altre 40% per ingressos a través de sponsors i recursos propis. És a dir, patrocini. Amb la qual cosa el que es planteja és que la reducció del pressupost de 750.000 euros
es veuria reduït en un 10%, que en aquest cas seria vora 700.000 euros aproximadament. És a dir, aquest pic de 50.000 euros, 25.000 euros, ja sabeu que el 10% de 750.000 són 75.000, doncs per ahir estaria més o menys els números de la diferència d'un pressupost d'un any a un altre. La informació també aporta que enguany s'han fet 200 socis. Ja sabeu que el club ha diferenciat entre socis i abonats enguany, i que l'any anterior va ser el doble. En aquest cas s'apunta a la informació de Palco 23 que eren socis, però aquesta informació no és exacta perquè l'any passat no hi havia socis, l'any passat hi havia només abonats. És a dir, l'any passat es trobava amb una massa social d'abonats de vora 400 persones. Prou lluny, no enguany, que enguany sabem que ha sigut un any difícil, pandèmic, etc., però l'any anterior, que no va tindre aquestes circumstàncies sobrevingudes, 400 persones està prou lluny de l'objectiu que es pretenia de 1.000 abonats. De fet, en una informació que nosaltres vam publicar al 7 Metros, en un article d'opinió, però que evidentment l'opinió també ha de recollir dades contrastades, aquestes dades el club aportava que el màxim que hauria tingut en una temporada seria al voltant de 600 abonats. I al voltant el que hem comentat del percentatge d'aquest pressupost, el que hauria o el que estaria destinat al primer equip seria entre un 65 i un 75% del pressupost general del club, el que suposa la mitjana del 65 i el 75 és un 70, i aquest 70% seria 525.000 euros el que suposaria de despesa el primer equip de l'handbol Benidorm. En esta informació de Palco 23, de veres que vos la recomanem perquè és molt interessant. El que podem dir és algunes reivindicacions que ha fet Javier Avínzano, com per exemple que s'han de millorar i treballar les dades, les estadístiques i la promoció interna. I Avínzano parla de la Sobal i parla també de les relacions entre la Lliga Sacyr Asobal, entre la Sobal i la federació. Este lligam que sabem que els últims mesos, en els últims temps, s'ha vist verdaderament enfrontat entre les dues vessants, els dos esperits de l'handbol espanyol, entre el representat per Francisco Blázquez, Paco Blázquez, el president de la Real Federació Espanyola d'Handbol, i l'altre esperit de la Sobal, que ja s'han posat d'acord per a poder tindre un president, que en aquest cas és Servando Revuelta Gil, persona relacionada i de la directiva del l'Iberbank Cantabria Sinfín, del balonmano Sinfín. Bé, i també anem a analitzar un poquet, evidentment, el que és els fitxatges. Ja vos van contar en el vídeo anterior com estava la situació, els jugadors que estaven en llista i els que no, i segons ens comenten, la possible posada en llista i com a jugador que interessaria al club de Patovski, Dimitri Patovski, el porter de Nava, seria difícil la seva arribada per al seu tall, el seu tipus de joc, i aquesta informació que vos vam contar, que vos contarem, estaria prou en decadència i no tindria, finalment no rubricaria aquesta operació. També hem de comentar, evidentment, les dades del partit, dels dos partits. Sí s'ha de destacar, evidentment, per part del Dixa Modular Cisne, l'actuació de Guillerme Baladao, que, recordem, reforç
a mitjana temporada del Dixa Modular Cisne, que va fer un partit verdaderament interessant. Ens han comentat en alguna ocasió, però no van contrastar aquesta informació, només ens va arribar per una font, només una, que hi hauria algun tipus d'interès en algun moment del venidor per Baladau. Bueno, amb la renovació de Parker i el fitxatge d'Edu Calle, aquest lateral esquerre estaria més que cobert i creiem que seria prou complicat que Baladau acabara recalant en les fileres de l'handbol venidor. Però, bueno, això és la informació que ens van comentar. El percentatge va ser un 100%, segons les dades d'Asobal, que ja sabem bueno, el percentatge d'error que tenen en alguns moments. I com a dades destacades d'aquest partit també podem subratllar, com ja hem comentat anteriorment, l'actuació d'Ivan Rodríguez, que està creixent d'una forma desmesurada, verdaderament increïble, el de la Pedrera del Benidorm, Ivan Nisevich, els dos Ivans, que van fer una actuació molt destacable, Ivan Nisevich amb 9 gols, 4 Gonzalo Porras, i ja sabem que l'handbol venidor en eixa jornada comptava amb les baixes de Mario López, que continua recuperant-se de la seva lesió al genoll, com de la mateixa manera que la lesió de Leo Tercariol al seu dit li va permetre viatjar, però segons les dades d'Asobal no va jugar. No sabem si baixarà a parar alguns 7 metres. Les imatges que hem vist del partit no va ser així, sinó que suposem que va jugar tot el partit Roberto Rodríguez. A més d'això, altra de les baixes amb les que comptava l'equip era Josep Folqués, l'extrem esquerre del Gemesí, que és un dels jugadors més importants en l'esquema de Fernando Latorre, perquè a banda d'atacar en eixa zona de l'extrem, també defensa normalment en l'avançat, en el cas de que plantegi Fernando Latorre una defensa una miqueta més oberta, amb un 5-1 o un 3-2-1, fins i tot en alguns moments, en Jules en un dels seus dosos. O, per una altra banda, el cas de Carlos Graucius, el capità, que també va ser baixa en aquest partit i tampoc estava disponible. I això va ser el partit del dissabte, i el partit del dimecres contra el Sinfín, que va ser a casa, va ser un partit molt divertit per a l'afició, que va poder desplaçar-se fins al Palau d'Esports Lilla de Benidorm. Les dades que anem a comentar a continuació, clar, ja hem d'estar tota l'estona així, són de la Reial Federació Espanyola d'Handbol. Gonzalo Porras va fer 3 gols, Ángel Rivero va fer un 9 de 10, va fer un percentatge brutal en aquest partit. El bo de Rivero es va eixir totalment. L'Expresso Rivero va llançar-se i va agafar l'equip a l'esquena i va carregar amb ell en atac, i també jugant uns grans minuts en defensa, que no es va veure superat en accions individuals, ara que puguem recordar, per cap dels jugadors de la Sinfín. Altre jugador destacat de l'encontre va ser Ivan Nisevich en el llançament de 7 metres amb 3 gols, Ivan Rodríguez també va fer 3 gols, Vicente Benito 2 gols contra l'Iberbank Cantabria Sinfín, de la mateixa manera que també va fer 2 gols contra Cisne, el jugador màxim golejador de l'equip de Carol Esteve de Primera Nacional, que ja sabeu que en estos últims partits, per la lesió de Mario López, forma part del primer equip, i que sabem, com ja han comentat així, que té una proposta del club per a formar part d'estar a cavall entre el primer equip i el segon equip per a la temporada que ve. Veurem com acaba aquesta situació. I Emil Feuchmann, en la direcció de joc, també va estar prou encertat,
Però si este partit era interessant també va ser un poquet per el morbo, podríem dir que tenia l'enfrontament principalment per la figura de Nacho Valles, que, com ja hem comentat així, és un jugador que estaria en llista de l'Handbol Benidorm, que cada vegada sona amb més força, que també va sonar per a Logroño, per exemple, però en principi esta negociació, segons comenten fronts properes, estaria molt pròxima a tancar-se. Excel·lent partit de Ramiro Martínez, que va fer 5 llançaments i 5 gols. És de veres que Ostrousko, el jugador bielorrus, el gegant bielorrus, no va tindre un partit molt destacat, 2 accions de 2 minuts que el van fer eixir del partit i li va costar en alguns minuts canviar l'esquema a Víctor Montesinos i canviar el tipus de defensa, plantejar un 5-1 per aquestes exclusions. També s'ha de subratllar que Darko Dimitrevski va fer 5 gols, però també va fallar prou llançaments. No va ser el partit amb una major efectivitat de Dimitrevski en aquest encontre. I el partit, com ja hem comentat, 32-25, va guanyar el Benidorm. El Benidorm que es situa en 29 punts, en aquesta zona mitjana, ja sabem que sense possibilitat ni d'estar a Europa ni de baixar a l'altra, baixar a la divisió d'honor plata. I una altra informació, canviem de terç, com es diria, i és, sabem que a banda de les negociacions que està tenint l'Handbol Benidorm, que ja sabem que baixarà el seu pressupost, també la part femenina, en la vessant femenina del club, també està mirant altres possibilitats d'entrenadors a banda de Mino Borja, l'entrenador alteà, que va salvar la categoria de les Benidormeres, de l'equip Benidormer. La situació sabem que estan parlant, que estan negociant, però el club tampoc descarta altres opcions com a persona encarregada de portar l'equip de divisió d'honor plata femenina. Moltes gràcies per haver estat ahí. Fins ací la informació en valencià, que ja sabeu que la subtitulem en castellà de l'handbol, centrada en la informació local d'ací de Benidorm. Moltes gràcies i ens veiem. Espero que la pròxima vegada tingueu les mans prou brutes de resina.